Nosaltres vam proposar una alternativa a principi de mandat i l'alcalde va decidir doncs, optar per la solució més còmoda, que era mantenir aquesta sociovergència. De tota manera, com a tots els matrimonis, a dins de casa les coses no són com semblen a fora i nosaltres érem conscients d'aquesta mala relació que hi havia entre les dues formacions polítiques, que no treballaven moltes vegades a la una, sinó que anaven cadascú per la seva banda intentant doncs, potenciar les seves àrees. És una cosa que, per exemple, nosaltres volem canviar. Doncs entra per canviar dinàmiques i per canviar maneres de governar. Nosaltres això, quan vam entrar en campanya, a les passades eleccions municipals ja ho dèiem, no va ser possible a principis de mandat i ara doncs, que tenim l'oportunitat volem com a mínim intentar-ho. Era normal que nosaltres fiscalitzéssim aquesta acció de govern de dos partits doncs, que es feien la punyeta un a l'altre i nosaltres ho hem criticat sempre. Ho hem criticat i quan ha sorgit l'oportunitat de fer una alternativa de govern doncs ens hi hem apuntat. Era difícil fer-ho en solitari, però amb un govern sòlid format per 13 regidors i amb tres formacions polítiques tan diverses que es veuen obligades a consensuar tot allò que facin, doncs crec que això en tots els sentits és més positiu que el que teníem fins ara. Hem renunciat a l'etiqueta de govern independentista, perquè de fet totes les propostes que portem al nostre pacte de govern no fan referència cap d'elles a la independència. Defensarem la institució com a institució democràtica i representativa de tots, però això evidentment ens ha fet canviar la relació. Ens hem hagut de fer forts davant de l'atac de l'estat espanyol, davant de l'atac a la democràcia, i això ha fet doncs, que algunes dinàmiques, fins i tot a nivell personal, canviessin. No obstant, jo no me'n penedeixo de res del que he fet com a portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament. Tot el que he denunciat era cert, els àudios eren reals, les actes de plens demostrant, actes de comissions informatives en aquest cas, en els plens demostrant la nostra assistència eren reals, ho fèiem en defensa pròpia i en defensa de la transparència, una transparència que ara com a equip de govern haurem de reforçar i de demostrar. Res fa pensar que no pugui ser reeditable i fins i tot ampliable. Nosaltres, quan l'alcalde Joan Ramon Casals va oferir la possibilitat d'entrar a altres forces democràtiques, nosaltres no vam posar cap impediment, al contrari, vam dir s'ha de parlar amb elles i si estan disposades doncs, a entrar a govern, nosaltres evidentment ho acceptarem. Van ser unes negociacions molt plàcides, la veritat és que va haver-hi un bon ambient, no va haver-hi tensió en cap moment. Jo, per exemple, confesso que vaig patir una mica amb la CUP perquè no sabia ben bé si totes les propostes que farien serien massa agosarades. Em vaig sorprendre realment doncs, de la capacitat que van tenir de saber estar a l'alçada de les circumstàncies. En el cas del PDeCAT, també jo entenc que la seva situació tampoc no li permetia fer gaires exigències, per tant, o governava en solitari o governava amb nosaltres. Per tant, també va tenir cintura ampla i va doncs, acceptar la major part de les propostes, per no dir totes. El que hem d'aconseguir és que aquesta pacificació del centre vila es pugui portar a terme i portar-la a debat perquè sigui la ciutadania la que decideixi finalment quina és la pacificació que vol i si realment la vol o no. Jo en el meu cas em trobo molta gent pel carrer que em diu a veure si ja deixeu de fer passar els cotxes per aquí pel centre, que no es pot ni caminar, algun dia passarà una desgràcia. Jo això m'ho trobo molt sovint i per tant crec que és un sentiment generalitzat, però fins que no ho sotmetem a consulta és simplement això, un sentiment, unes opinions que escoltes pel carrer. I s'ha de fer molta pedagogia també a nivell comercial. Jo recordo fa molts anys no, quan s'intentava piatonalitzar el carrer Major, tot el comerç es va unir en contra, no? Perquè creia que era un atac frontal contra ells, que la gent deixaria d'anar a comprar, que els cotxes no s'aturarien davant del seu comerç per fer les compres, i després s'ha demostrat que això doncs, afavoreix el passeig, afavoreix doncs, que també s'instaurin altres comerços a la nostra vila i que realment es creï un autèntic teixit comercial que cridi no? No només a la gent de la nostra vila, sinó a altres poblacions veïnes. Intentar que entre totes les escoles es generin dinàmiques comunes que puguin afavorir l'educació dels nostres fills i filles. Jo crec que es tracta, en definitiva, d'unir esforços. Per exemple, hi ha temes d'educació emocional, hi ha qüestions com, per exemple, el bullying, que crec que s'han de tractar amb comunitat.
Ens hem trobat amb la sorpresa de l'estat de manteniment de molts equipaments esportius. Ho dic perquè moltes vegades parlem d'aquesta famosa tercera fase de Ricard Ginebreda, que fa ben poc ha començat, però és que ens trobem que en un equipament nou com el Ricard Ginebreda, doncs els usuaris i usuàries no es poden dutxar amb aigua calenta, en ple hivern. Per moltes coses que volguessin fer noves, ara el que hem de fer, la prioritat és que aquest manteniment es pugui posar al dia. En alguns moments he pensat en deixar-ho davant doncs, la impotència d'intentar fer propostes de millora i que aquelles propostes han quedat en un calaix, la impotència aquella de dir, ostres, doncs això ho tenim aprovat per ple, per què no ho portem a terme? I trobar-te doncs, que no servia de res. Jo em vaig involucrar en política per poder fer coses positives per la meva vila i per la meva gent. Mai m'ho he plantejat com una professió, sempre ho he compaginat amb la meva tasca periodística. En aquest cas faig un parèntesi a la meva tasca professional i decideixo incorporar-me en dedicació exclusiva. Jo tinc predisposició a seguir si efectivament aquesta experiència d'any i mig en el govern doncs, és positiva i crec que la meva feina doncs, pot aportar coses positives per la vida.